L'historiador, presentador i director de museu Kenneth Clark es preguntava per què les persones col·leccionen. La resposta més plausible és perquè col·leccionar és estimar i sistematitzar, dues qualitats molt humanes que quan s'uneixen expliquen tot tipus de passions. Avui a Connecticut coneixerem alguns d'aquests amants i les seves preuades possessions. Serà amb en Xavi Martí de Televisió Costa Brava, amb un fanàtic, podem dir, de les maquinetes de fer punta, encara que no ho sembli, això on és una. Amb la Sònia Torres de BOTV serem amb un fan del que són els esports a Granollers. Vegin cap on van les pistes també en aquesta imatge. I amb la Laura Borràs serem, podríem dir, a la meca de les persones que col·leccionen. Doncs sí, un col·leccionista de maquinetes de fer punta que en té ni més ni menys que 30.000, que està aviat dit. Començàvem, recordeu, amb aquesta, que és una maquineta de la illa de Tenerife i és una maquineta Albert Gironès. Hola. Hola, molt bona. Que és molt especial. Per què m'has donat aquesta maquineta? Bueno, t'he donat aquesta perquè la meitat dels col·leccionistes és la que busquen. I per acabar la col·lecció, que això és una col·lecció de Plaime, dels anys 50 i pico, 60, aquesta era la que... Bueno, de fet, aquesta és de M.B. Martí, que és una altra col·lecció, però és la que els hi falta a la gent. Llavors això s'han arribat a pagar 500 euros i algú l'ha trobat per 15 qualsevol rastro. Vull dir que aquí està la diferència del que la busca i la vol i la paga o el que per casualitat la troba. Per col·leccionar 30.000 maquinetes, quant de temps hi has estat? Bueno, bastants anys, evidentment, clar. Pensa que vaig començar, sí, deu fer uns 25 anys, la cosa pues, bueno, es va anar embolicant, durant 2 anys em vaig dedicar molt a buscar-los, era l'època que encara n'hi havia, ara ja manquen molt, i bueno, anar fent gruix, s'ha arribat en aquest número. D'on et ve la passió per col·leccionar aquests ginys? Bueno, això, mira, és curiós perquè va vindre de que la meva germana és col·leccionista de miniatures i ella en tenia 15 o 20 o 30 i un dia em va dir, diu, si vols això perquè si no ho llenço. I vaig dir, home, no llenço això, i vaig pensar, no, ho guardo. I a partir d'aquell moment em vaig posar en contacte amb altra gent, vaig veure que portava un número a sota i vaig anar seguint, vaig voler acabar-la i aquí va vindre, començar. Albert, continuarem amb tu, però anem a conèixer l'altre Albert Gironès de la família, que és el seu fill. Hola. Bones, què tal? Déu-n'hi-do, 30.000 maquinetes al garatge de casa teva. Aquí hi ha una mica de tot. És un garatge, però podríem dir que ocupa més espai les maquinetes que el cotxe o la moto, eh? Sí, sí, ha passat de ser un garatge a ser més aviat un museu, la veritat. Ja amb tota la col·lecció que té, no... necessitarem un altre garatge per posar els cotxes. Què en penses d'aquesta passió del teu pare? Bueno, pues, la veritat és que és una cosa molt maca. De fet, cada vegada que nosaltres això sortim de viatge, fem alguna sortida o així, però intentem portar-li un record o que tingui alguna. El que passa és que cada vegada és més complicat. Ja al final l'acabem trucant perquè dic, aquesta la tens, perquè si no la que li porto sempre és la repetida. També, Albert, les col·lecciones, les guardes aquí, com podem veure. Les tens totes ben col·leccionades. Com les col·lecciones? Bueno, estan... Com les classifiques? Sí, estan classificades, pues en aquest cas aquí, per animals de plàstic, llavors hi ha uns calaixos que són de fusta, hi ha uns calaixos que són de metall, uns calaixos que són de ceràmica. En aquest cas, aquestes que veiem aquí són tot animals pues, de diferents, vull dir, elefants, pingüinos, el que vulguis imaginar-te, i és en maquineta, i de raros. Per exemple, aquí veiem que són les de fusta, que és l'estanteria de dalt, vale? I podem veure aquestes tipus fusta i a baix podem veure el tipus plàstic. Una curiositat de la col·lecció de l'Albert Gironès és que hi ha un senyor a Ohio, als Estats Units, que té 3.000 maquinetes, no? Si no ho dic malament. Ho dius bé. I tu sí. En tens 30.000. I aquí et va... Exacte. Obrir-te la llum, no? Bueno, això m'ha obert la llum ara, perquè estic fent aquí en el garatge on estem. Esclar, 30.000 maquinetes, on se posen? Llavors m'he construït armaris, però tot i això arriba un moment que no hi caps. Llavors,
vaig veure aquest senyor que, ostres, a Ohio era el museu més gran de maquinetes d'allà, de la regió. Dic, 30.000? Ai, de 3.000 maquinetes. Dic, jo en 30.000 els tinc aquí d'allò. Llavors, ha sigut quan m'he decidit a ampliar-ho una mica i a fer un mini museu. Un mini museu que veurem quan veu la llum. N'estarem molt atents. Déu-n'hi-do, avui la punta que li hem tret en aquest Connecticut. Molt bo, molt bo. Ja ho vèiem a venir, però és cert que li hem tret molt bona punta. Moltes gràcies, Xavier. Nosaltres avui, com podeu veure, hem fet un recorregut per algunes de les col·leccions més impressionants que podem trobar a Catalunya. I això ho heu vist, com sempre, in situ i en directe a Connecticut. Nosaltres marxem, però tornem demà a partir de les 7 de la tarda, com sempre, a la vostra televisió de proximitat. Gràcies i no us perdeu una nova col·lecció de Connecticut. Que vagi bé.